Doncs us vull donar la benvinguda amb aquesta última sessió, on m'he despistat, he posat la cinquena, i si no m'equivoco és la quarta sessió de bullying, d'eines pràctiques per superar el bullying i potenciar el bon tracte. No existeix cap vareta màgica, però tenir algunes idees concretes es poden ser molt útils. Avui és l'últim dilluns de quatre dilluns d'una hora. Que aquesta formació ha estat possible gràcies al Centre de Recursos del Segrià del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Dic perquè se sàpiga que són els que ho faciliten, que carai. El repte d'aquesta formació és que ara obtingueu una sèrie d'informació, però vosaltres la valoreu, l'adapteu i l'apliqueu al vostre centre quan calgui i feu les rectificacions que siguin adequades perquè s'ajustin al vostre alumnat. Les persones que esteu en directe, veureu que al xat de tant en tant aniré penjant un document perquè pugueu signar per tenir l'acreditació en el cas que us hagiu inscrit. I si estàs veient això en diferit, doncs molt mal rotllo perquè no t'ho podran fer, així que ja està. I ara anem al punt número 4, que és que a les persones inscrites des del Centre de Recursos us envien un full, un PDF molt senzillet on hi ha els links a aquest vídeo, a l'àudio i a materials que pugui citar al llarg de la sessió i que vosaltres podeu compartir amb qui vulgueu perquè el secret no, el coneixement no és un secret. I avui, que és la nostra quarta sessió, abordarem temes que estan al voltant de l'actuació. Temes que estan al voltant de l'actuació perquè encara que nosaltres fem prevenció de l'assetjament, prevenció de la violència, de tant en tant, això es pot produir, per tant, hem de saber què fer en aquests casos. I és a la feina que anem avui, no? Nosaltres, però abans agradaria fer un previ molt filosòfic, si voleu, però jo crec que és d'una gran utilitat. Nosaltres vivim en una civilització que creu en la violència. Quan dic nosaltres, dic la humanitat. Fins i tot fem divertida la violència. La violència, això està mal explicat. Fem la violència, fa la violència divertida. Si us fixeu, per exemple, la majoria de pel·lícules, d'històries, de novel·les, si vosaltres traieu la tisora i talleu totes les baralles, la pel·lícula queda en caca. Lo divertit és quan el bo es baralla contra el dolent. I quan un bo es baralla contra un dolent és que és molt bo. És a dir, la nostra societat creu i transmet això de forma inconscient a través de contes, de pel·lícules, de sèries, de mites, que la violència, quan tu ets el bo, és una eina molt útil. I només cal pensar en Sant Jordi, no? Bueno, doncs ja està. La pregunta, en tot cas, és què creiem nosaltres. Ja dic que és un previ filosòfic i que no en feu cap mena de cas. Perquè si nosaltres creiem en la violència, és molt normal que fem servir la violència per resoldre les coses. I és molt normal que el nostre alumnat aprengui que quan tingui un lloc de poder podrà fer servir la violència perquè li correspondrà. Era només una idea prèvia, que per tancar aquesta idea prèvia faig una reflexió i és que jo us explico el que jo crec, però no em creieu, per favor, vosaltres el vostre rotllo. La meva visió personal és que totes les persones fan el que poden amb el que saben. Totes. No hi ha ningú que s'equivoqui a propòsit. No hi ha ningú que al matí digui avui m'equivocaré a propòsit. No. La gent fa el que pot amb el que sap. I el que té ràbia mossega. I el que està ferit esgarrapa. I el que se sent impotent, quan té una oportunitat de prendre venjança, la prendrà i creurà que està impartint justícia. Aquesta és la meva visió del món. No teniu per què creure-la. Però aquesta visió del món té unes immenses implicacions amb la violència. Unes personals meves, de nosaltres, com a profes, i és que no hem de lluitar contra res ni contra ningú, sinó ensenyar, educar, aportar, enriquir, ajudar a comprendre.
Quan un alumne comprèn que el que li portava a agredir és que no tenia més eines, quan un alumne comprèn que allò que li portava a agredir és que se sentia malament i comença a tenir pau interior, deixa d'agredir. L'agressió, aquesta és la meva perspectiva, sempre és el fruit de la ignorància. Si no, fixeu-vos que nosaltres, que a vegades agredim verbalment els nostres alumnes quan perdem els nervis i fotem uns crits, quan ho fem? Quan ens sentim impotents? Quan hem perdut? M'explico? Quan estem malament per dintre, no? Quan estem tranquils? Pues si això em passa a mi, jo crec que li deu passar als altres. Aquesta és la meva visió del món, però té implicacions immenses i amb això acabo. Acabo aquesta introducció. Si tothom fa el que pot, significa que el mite de que existeix el bé lluitant contra el mal és fals. Perquè vol dir que el mal no existeix. Que tothom creu que té raó. I si el mal no existeix a nivell individual, això té una conseqüència a nivell col·lectiu bestial. I és que la injustícia tampoc no existeix. Una societat del segle XII no pot ser diferent de com és. I la nostra societat tampoc pot ser gaire diferent de com és, perquè nosaltres de vegades penso que som una amb tot el permís dels ximpancers i dels goril·les. I moltes vegades penso que som una societat de ximpancers. I llavors, clar, que ens toca pues, un govern de ximpancers i baralles i guerres de ximpancers. I ja està. Però no és per mala llet, és que no donem més de si. El dia que nosaltres creixem una mica, pues, la societat serà una mica més justa. Parèntesis, la societat del segle XXI és una mica més avançada que la del segle XII. En aquest moment ja no és normal comprar i vendre esclaus al mercat igual que compres unes pomes. Vull dir que una mica s'avança amb els segles. Dit això, ho dic perquè és un marc molt important. Si jo crec en la violència, transmetré que la violència és una forma de resoldre conflictes encara que sigui inconscientment. I això, doncs, vulguis que no, el nostre alumnat ho tendirà a integrar-ho. I si ho podem evitar, doncs millor que millor. Arribats aquí, a mi em sembla important veure que quan es produeix un assetjament hi han quatre errors molt importants. El primer és que si haguéssim fet una bona prevenció no hagués aparegut. Mentida! Mentida! Poden haver prevencions meravelloses i puf! Apareix per les circumstàncies, per motius diversos. D'acord? És de la mateixa manera que un pot menjar molt sa i de cop i volta que li surti sucre a la sang. Jo què vols que ho digui? Jo què sé. La prevenció ajuda, però no cura tot. Un altre gran error és creure que l'assetjament no té cap part positiva. No us equivoqueu, té una gran part positiva. Ens farà créixer com a comunitat educativa. Ens enfrontarà amb una dificultat prou gran que, si l'aprofitem, farem un avanç molt gran. El tercer gran error és creure que els alumnes ja tenen les eines per resoldre els conflictes. Perquè si tenen un conflicte vol dir que encara no les tenen integrades. Però això és normal. Igual que no tenen integrades totes les capacitats matemàtiques, tota la comprensió lectora, doncs això també ho van integrant a poc a poc. Un últim, afegiré un altre que em sembla important, que no sé per què me l'he deixat. Una altra errònia típica és creure que el conflicte és només entre les víctimes i les persones agressores. No, no, és de la comunitat. I les persones que ho sabien i callaven no són neutres, sinó còmplices. És de tot el grup. I la cinquena, que em sembla clau, perquè si no aquí caureu i serà molt dur per vosaltres, no robeu el problema. Quan un nen o una nena no sap multiplicar, tu l'ajudes a que aprengui a multiplicar, però no et culpes. Quan un nen o una nena no llegeix bé, tu l'ajudes a que aprengui a llegir més bé, però no et culpes. Per favor, no us culpeu si el vostre alumnat
cau en una situació, cau en una circumstància d'assetjament. La vostra feina és actuar. Però qui té dificultats de relació és l'alumnat. Qui ha d'aprendre és l'alumnat. És que si no ens maltractem tan injustament. Llavors, ara, a mi m'agradarà, pressuposant que el claustre ja està actuant, pressuposant això, m'agradarà fer unes propostes a favor de l'agressor o l'agressora, perquè necessiten ajuda. Unes segones propostes per la víctima o víctimes perquè necessiten ajuda. I terceres accions pel grup classe, perquè també necessita ajuda. Així que ara ho dividirem en aquests tres grans blocs, ¿vale? Accions per l'agressor i l'agressora, eh? Ja sabeu que això ho tindreu en vídeo, ho podreu veure més a doble velocitat, vull dir que aquesta hora durarà 30 minuts, vull dir que fantàstic. Vull dir que no, si voleu prendre nota, però si no, tampoc no cal, eh? La primera és que els agressors, a les persones agressores, hem de remarcar les conductes que sumen perquè trenquin la idea de que la violència és la seva identitat. O sigui, vegin que fan coses bé. Vegin que més enllà d'agredir són moltes més coses, per tant, que la seva identitat no és violenta. No és només violència. I aquí hi ha una estructura que m'agrada, que és aquesta. Remarcar. M'agrada quan, perquè demostra què. Perquè nosaltres hem de ser molt, molt sincers, molt honestos. No els hem d'enganyar. Llavors, m'agrada, llavors expliques el que t'agrada. M'agrada que avui has tingut cura dels infants de parvulari al pati. M'agrada quan avui, amb els nens de segon de primària, els has despenjat la pilota de l'arbre. M'agrada quan. Llavors expliques el què. Llavors dius, perquè això demostra què. Perquè això demostra que ets entendre i empàtic, perquè això demostra que et preocupes pels altres, perquè això demostra que tens capacitat de lideratge, perquè això demostra què. I per tant estàs trencant o estàs afegint a la seva identitat coses positives que trenquen la idea de que jo sóc una persona violenta. Ho dic perquè a vegades, quan nosaltres tenim una identitat a la que ens agafem, si nosaltres creiem que només som violents, podem tenir por de deixar de ser violents perquè llavors no sé qui seré. Per tant, tenir alternatives, saber que jo sóc tendre, que sóc empàtic, que sóc capaç de ser líder, això és... I d'alguna forma es lliga amb aquesta... Això és positiu i d'alguna forma es lliga amb aquesta segona idea i la tercera, que van molt lligades, perquè alguns d'aquests nois i noies són líders negatius. Molts d'ells tenen capacitat de lideratge mal enfocades i per això aconsegueixen que ells i tres o quatre persones més s'ajuntin per agredir algú, perquè ells lideren una acció. I sovint la classe no se'ls enfronta perquè tenen capacitat de lideratge, però capacitat de lideratge mal enfocada. Llavors hi ha una feina que valdria la pena intentar, no va tenir èxit, més ho hem d'intentar, amb els agressors, és suggerir que investiguin o investigar amb ells, a vegades podem fer una entrevista amb ells, amb elles, amb individual, en un cert moment, parlar a l'estona del pati en algun moment. Investigar, no dic sermó, dic investigar, què és el que fa que un líder valgui la pena. Hi ha certs lideratges que valen la pena, certs liderats que valen la pena. Com són? Són persones que admeten errors, que mostren els seus propis sentiments, que mostren interès pels altres, que no actuen de forma automàtica, sinó decidides, és a dir, lliures, que entenen que cada persona té un ritme diferent. La idea seria que la persona agressora entengués que un líder és aquell que es lidera a si mateix. Un líder és aquell que actua des de la consciència i que un líder que val la pena és un líder que construeix. Si us fixeu, té molta relació amb aquest punt que dèiem anteriorment. I òbviament, aquí n'hi havia tres temes, que els havíem mencionat abans, els torno a posar aquí, però els havíem mencionat en la classe anterior o la segona, i és ajudar-los a que copiïn models de lideratge que valguin la pena, homes que valen la pena, dones que valguen la pena. Que els ajudem, allò que dèiem de gestionar, què fem quan ens enfadem, de gestionar la ira, és fonamental amb els agressors. I una cosa que nosaltres no vam comentar és que descobreixin els detonants. Els detonants és, tot sovint, hi ha una sèrie de coses que ens fan saltar.
si se n'adonen, quan estan començant a saltar, podran parar. I l'altra cosa que hem de fer amb els agressors és potenciar la empatia, però hem de pressuposar que, com que ja ho estem treballant, doncs seguirem en aquest camí. Finalment, valdria la pena fer una entrevista amb l'agressor per fer aflorar les seves necessitats. Qualsevol persona que agredeix, agredeix perquè està patint un dolor interior. I, per tant, nosaltres hauríem de buscar que l'escola se sentís bé, se sentís útil, tingués un lloc sense necessitat d'agredir. El document que us enviaran demà des del Centre de Recursos, jo enganxaré del llibre del Plan Anti-Bullying, un llibre que tinc escrit, unes preguntes que podem fer a l'alumnat que agredeix perquè entengui que som al seu voltant, que som al seu costat i que entengui que nosaltres som al seu costat i que d'alguna forma no només volem que pari la violència, sinó que volem que ell també o ella també estigui bé. Ho dic perquè hi ha molts nois i moltes noies que, si no es cuiden a si mateixos, si no són capaços de verbalitzar el problema que tenen, si no se senten acollits, si no se senten escoltats, és molt possible que l'única forma de sentir-se acollits i escoltats és amb la violència. Per tant, aquí tindríem un problema tècnic. Vaig com una moto perquè hi ha diversos temes avui. Vaig a gran velocitat, però disculpeu-me. Igualment, jo de tant en tant miraré el xat per si hi ha dubtes que pugui contestar. El certificat no sé si es penjarà a l'altre, no en tinc ni idea, que ho han preguntat ara. Això el Centre de Recursos ens ho dirà. Juntament amb això hi ha enfocs legalistes, perquè tot el que jo he parlat fins ara eren enfocs humanistes. Aïllar-lo, aïllar aquesta persona. No és un temps per fer deures, no és un temps per dialogar, és un temps que tu marques, estaràs aquí un quart d'hora, estaràs aquí 20 minuts, estaràs aquí mitja hora, i el temps que tu marques és innegociable. I després et preguntaré què creus que ha passat, com et sents, què pots fer en el futur, i si has descobert que t'ha fet explotar. És a dir, què pots aprendre d'aquesta situació. I simplement aquest és un espai de reflexió. Després en parlem, eh? En acabar li preguntes sense judici. Què és el que ha passat perquè jo t'hagi hagut d'aïllar? Què és el que vius? Què és el que sents? Has après alguna cosa que podries fer en el futur? Hi ha alguna cosa que veus que et fa saltar i que hauries d'estar molt al cas perquè, si es produeix, poder demanar ajuda o... Explico? Aquesta seria. Enfoc legalista, treure privilegis. A certs llocs del pati no hi pots anar perquè no et puc veure. Pel passadís no pots anar mai sol. Quan vulguis sortir, que algú t'acompanyi. Jo decidiré qui t'acompanya cada dia, una persona diferent. Quan vagis al lavabo has d'anar acompanyat, al vestuari no pots estar sol, no pots estar sola. Has d'estar sempre... M'explico? Això és perdre privilegis. I després fer un pla individual. Mira, carinyo, jo crec que hauries de reparar d'alguna forma això que estem fent, aquest malestar que estem vivint. I et proposo que... Llavors fem una proposta que sovint no s'ha de discutir, la faig i punt. Us venaràs a la biblioteca, ajudaràs els petits, netejaràs no sé què. A vegades pot ser útil i a vegades no. No ho hem de fer tot, eh? Simplement és perquè vegi que darrere d'un acte a vegades hi ha una forma de reparar. I una cosa... Perdó, aquesta hauria d'haver esborrat això. Aquesta diapositiva... Sovint li diem i tens prohibit aproximar-te a més de 10 metres d'aquesta persona. Ja està. I quan aquesta persona estigui a classe i no hi hagi ningú dintre, tu estàs a fora al passadís esperant-te. Pot ser una opció, eh? No ho dic per tenir-les clares. I a vegades, ho dic perquè a vegades la gent diu oi, el Daniel sembla una mica dels mons de Yupi. Doncs des dels mons de Yupi també es contempla que a vegades hi ha alguns alumnes que necessiten expulsions temporals.
I a vegades, encara que això és un procés molt llarg i complex que s'ha de parlar amb inspecció, alguns alumnes necessiten expulsions definitives. Aquestes són totes les cartes que tenim. No sempre tindrem èxit, eh? Això ho heu de tenir molt clar, eh? No sempre tindrem èxit. Igual que no tots els nens i totes les nenes aprendran a parlar anglès de forma fluida, no tots els nens i totes les nenes aprendran a gestionar el malestar, la violència i el maltracte de forma adequada, eh? Ho heu de saber. I no és culpa vostra, eh? I ara, si us sembla, podríem anar a accions per la víctima. A la víctima és fonamental. Si hem fet un sociograma, descobrir quines persones podrien assignar-li perquè les cuidessin. És assignar-li una persona o més pel seu benestar. Parlar amb tal persona, escolta, saps què? Et demanaré que durant les hores del pati li demanis a fulanito que jugui amb tu i estiguis al cas i penso que tu... M'explico? Llavors hi ha persones que tenen lideratges suficients a la classe i això es descobreix amb un sociograma per poder demanar que aquestes persones donguin un suport. A vegades són persones que ja són amigues d'aquesta víctima i per tant no estem forçant en absolut i a vegades sí que estem forçant una mica i a vegades té èxit i a vegades no. I la segona cosa, perquè per les víctimes, ara parlaré de coses que s'han de fer per tots. I aquí hi ha una cosa que és molt important, que és el mètode de Piques. Però la segona cosa, i jo crec que última, que suggereixo amb la víctima, és que ens fixem si necessita un suport professional, que a vegades ens tremola la mà. Vull dir, a vegades no estem segurs si necessita un suport professional, un psicòleg, un terapeuta. Jo posaré la cita d'una... Jo no ho sé, jo només cito un llibre d'uns experts en bullying que parlen que hi ha una tècnica psicològica determinada la que denominen EMDR i jo la citaré en el resum escrit de la propera... que us enviaran demà des del Centre de Recursos, que ells diuen que és una tècnica que ha tingut bastant d'èxit a l'hora d'alleugerir les seqüeles psicològiques de les persones que han estat víctimes d'assetjament. I per tota la classe, a mi només se m'acudeixen dues coses, a part de les que farem ara per tothom, per agressors, per víctimes i per la resta de la classe, una única cosa en la que hauríem d'insistir. La primera és empatia per entendre què passa. És a dir, jo teatralitzaria allò que ha succeït a la classe, ho posaria en un roleplay i ho miraríem des de les diferents perspectives perquè entenguin que cadascú té una dificultat diferent. El que agredeix té una dificultat, els que callen tenen una dificultat i la víctima té una dificultat. I una cosa que és molt útil és aprendre aquestes perspectives. I la segona cosa, que està molt relacionada amb això de l'empatia, hi ha una mestra, segur que vosaltres teniu molt més recursos, però hi ha una mestra que es diu Nati Vergara, que té un blog on ha penjat molts curs de YouTube, molts curs de vídeos per treballar valors. I per tant, això podria ser útil, com que això també demà us ho posaré al resum. Per un moment, perquè... perquè vull remarcar... Apare que estava mirant el xat. vull remarcar, per si hi havia alguna pregunta. Hi ha una persona que diu que plora perquè ha vist el sociograma. Pues pitjor no veure-ho. Pitjor no veure-ho. Una altra cosa és que ens costi, una altra cosa és que no tinguem èxit. Però a vegades l'èxit no es recull en un curs. Ho dic perquè nosaltres hem de deixar que els mestres que venen amb els cursos següents tinguin feina, No ho arregleu tot. Bueno, és una forma de veure-ho. Sí, no? Si no ens maltractem... Els mestres tendim a maltractar-nos tant, que és molt cruel, Llavors, doncs, des de la meva perspectiva, hi ha una acció que és fonamental. I ara l'explicaré, espero que amb prou claretat. L'acció més important des de la meva perspectiva a fer quan hi ha un cas d'assetjament a la classe és aplicar de forma sistemàtica el mètode Piques.
Hi ha uns previs. 1. Recolliu la informació. A qui estan agredint? Quines persones estan implicades, directa i indirectament? Molt bé, ara ja ho sé. A Fulanito i a Menganita li passen tal cosa. Els agredeixen al vestuari, se'n riuen de tal cosa i de l'altra, els hi diuen coses, els hi han trencat els estris i això passa des de fa 3 setmanes. Molt bé. I ho saben, ho sap pràcticament tothom de la classe, perquè com que es fa el vestuari... M'explico? Doncs ja he recollit dades. Punt número 2. No dic que sigui fàcil, de fer, però jo explico el mètode de Piques que ha demostrat una eficàcia altíssima. Hauríeu de buscar un lloc tranquil per fer entrevistes individuals. I hauríeu de fer les entrevistes seguint el guió que explicaré a continuació. Lamentablement, això significarà, a la millor, pues que la persona d'educació física o la de música o la d'anglès estarà a la vostra classe mentre vosaltres esteu fent les entrevistes. És així la vida. És que s'han perdut l'educació física o l'anglès o la plàstica. Sí, la vida és molt dura. Ja està. És que no podem estar tot arreu. Què voleu que us digui? Punt número 3. Farem les entrevistes amb un ordre específic. Primer, cridarem a les persones que són agressores. Després, a les persones que són còmplices actives. Algunes que a vegades hi han participat, que li han rigut desgràcies explícitament. Després, els còmplices passius, és a dir, la resta de la classe. I, finalment, última persona que cridarem serà la víctima. L'anem cridant perquè vinguin individualment a parlar amb nosaltres. On, en aquest lloc tranquil que haurem trobat a l'escola, si Déu s'ha piedat de nosaltres. Llavors, i ho farem en 3 passos. Primer pas, farem una entrevista individual amb tots, que els demanarem un compromís. Ara veureu com. A la setmana següent farem una altra entrevista en la que farem el seguiment. Esteu complint el compromís? I a la següent setmana, si tot va bé, i això continua, podrem fer el tancament del tema de forma col·lectiva. És molt important tractar primer el tema de forma individual i no començar amb assemblees col·lectives, perquè moltes vegades les persones que reben, les que són víctimes, tenen poques habilitats socials i molta gent els té mania o són poc valorats. I llavors l'assemblea que tu has pensat per parlar del tema es converteix en un espai de, bueno, d'escabitxina i acaba pitjor del que ha entrat. I nosaltres, sense voler-ho, però es pot haver passat. Anem pels 3 passos, vale? Entrevista individual, després farem seguiment i després tancament grupal. Jo espero que m'estigui explicant en claretat. Una persona pregunta, quan la víctima també ho és a casa? Si la víctima també ho és a casa? Hòstia, si la víctima també ho és a casa. Aviam si me'n recordo demà de posar una cita d'un llibre que parla de quan l'infant és víctima a casa d'assetjament per part dels germans, que això passa. Però si la víctima és... si la víctima és víctima a casa de violència per part d'adults, ens toca parlar amb serveis socials. Punt i final. És més, jo us suggeriria que enviéssiu a serveis socials un mail demanant confirmació. I si en 48 hores, 72, no són confirmat, canvieu un burofax des de l'escola. Perquè a vegades tenen tanta feina que més val ser passats i tenir les espatlles cobertes. Sí. Si una persona diu que una vegada que tinc raó amb el de fer primer individual perquè, bueno, ja ho veieu aquí al xat, no, això no gairebé s'alimenta a la criatura. No, perdó, que he tancat això del és que estava contestant. S'ha d'explicar tot el mètode Piques a l'alumnat? No, simplement el fas. Si són els pares els que assetgen, truca a serveis socials. Els pares són les persones que cuiden els seus fills. Si una persona no és capaç de cuidar el seu fill, no és pare, només és el pare biològic.
perdó, eh? Aquestes persones necessiten altres pares. Ja està. Vale. Sí. Vinga, anem. És que la nostra feina a vegades no és agradable. Eh? Anem a la següent. Entrevista individual. Mètode Picas. Uns 5 minuts per persona. Màxim 10. I segueixes el guió. Entra la persona. I simplement li preguntes què saps de les dificultats i les agressions que viu en Josep. Què en saps? I calles. Callar és bestial, eh? Si ets capaç de mantenir el silenci 3 minuts, l'altre acaba parlant. Alguns no. Si algú no parla, dones l'entrevista per tancada i li dius demà parlaré amb tu. I crides al següent. Però la pregunta és aquesta. Què saps de les dificultats i agressions que viu la Marta? Que viu Filanito. Pregunta, després quan ja t'han dit que el peguen, que l'insulten, a vegades li vaig amagar la goma, m'explico? El que sigui. Jo he vist que li han fet tal. D'acord, molt bé. Això és el que saps. I la segona és, quines coses concretes pots fer tu perquè no es produeixin? A quines coses concretes et pots comprometre tu perquè això no es produeixi? I calles. Una cosa són els agressors, que es comprometran una sèrie de coses, i una altra cosa són les persones que ho veuen, que s'han de comprometre a dir para, a dir prou, a demanar ajuda. M'explico? Cadascú té el seu paper. Però no ets tu qui ho diu, són ells que ho diuen. La classe que ho diu. Bueno, la classe, el nen, la nena, perquè és individual l'entrevista. I després, quan ja t'ha dit i ja heu quedat amb un acord del què farà, li dius, molt bé, la propera setmana et cridaré per fer el seguiment. I vas i busques una altra. Vale. I així vas fent tota la classe. Pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam. Quan arriba la víctima, l'esquema és diferent. Marta, sé el que passa. T'han amagat coses, han trencat no sé què, se'n van burlar no sé què, t'insulten no sé què, i sé què passa des de fa 3 setmanes, o des de fa 6 mesos, o des de fa tant de temps. I nosaltres provocarem un canvi en això que està passant. Qualsevol cosa, em tens a mi sempre a la teva disposició. Eh que s'entén? 2. A la setmana següent. Es tornen a quedar sense educació física perquè estem fent entrevistes. No ho sé, és una forma de dir-ho, eh? I no sé si et poden alliberar 1 hora o 2 hores per fer les entrevistes. És que no ho sé. Jo què sé? Fem el que podrem. Tornes a parlar amb tots els nens de la classe amb el mateix ordre. 1. Has complert els acords? Has complert altres compromisos? També val la pena que estiguem al cas. Vale? Si la resposta és no, què et cal per complir-lo? Quin és el teu compromís per aquesta setmana? Si la resposta és no, és la setmana que ve tornaré a cuidar. Si la resposta és sí, i tu veus que efectivament s'ha donat un canvi, pots passar a l'etapa del tancament grupal la propera setmana. De tal forma que com a mínim durant 2 setmanes hi hagi un canvi de conducta que tu puguis veure. Parèntesis, sigues prudent i abans el dia abans, l'hora abans, de l'entrevista del tancament grupal, pregunta si efectivament això s'està mantenint. I si s'està mantenint, seguim amb la grupal. Si no, tornaríem aquí. Què està passant? Què necessites per complir-los? Ja que s'entén? I no és una cosa individual, és una cosa de tots, eh? Dels que callen, dels que agradeixen, dels que aplaudeixen, de tots. Molt bé, imagina que ja fa un parell de setmanes que la cosa sembla que ha canviat. Parèntesis, no m'importa per què ha canviat. Eh? No m'importa si ho fan d'acord o ho fan perquè se senten obligats. Una vegada recordo una nena de 6è de primària que ho feia perquè se sentia obligada. Ella es portava bé perquè se sentia obligada. I deia que jo era un monstre i injust. Doncs m'era igual. Com a mínim, no insultava ningú, no pegava ningú i s'acabó. Vull dir que si no ho fan d'acord, no importa. El que importa és que no peguin. Ja està. Punto, ja. O sigui, això és el més urgent. Entrevista grupal de tancament. Hi ha una primera part en grup sense la víctima. L'envies a buscar folis o l'envies a la classe de Menganita, que ja has pactat amb ella, que quan arribi li dius, ostres, tu, Joan, gràcies, has vingut a buscar això? Perdona, és que m'hauries d'ajudar i que se'l quedi. Fins que la telefonis i diguis, ja el pots enviar.
on vies un nen que no puja, el Joan. Vale, pues ja està. Es queda, els separes. I parles amb la classe. Tothom menys les víctimes. La situació ha canviat. I si tothom diu que sí, que se n'adonen, que sí, que, és, bueno, que ho senten, que vaya error, que vaya pífia, que bueno, si ho veuen, què podríem fer perquè no es torni a aparèixer i què podríem fer per dir-li al Joan perquè estigués tranquil o a la Marta o a qui sigui, no? Llavors, aquí, lo habitual és que nosaltres facilitem que el grup digui, li hauríem de dir al Joan que ens comprometem a cuidar-lo. Que m'explico, no sé com... Sí? Que hi ha un compromís de que la violència s'acaba. Llavors l'anem a cuidar. Si l'anterior és ok, perquè si l'anterior diuen... El Joan és un... M'explico? És un imbècil i li passa per... Oh, dic, hòstia! Llavors, aquí... És a dir, si continuen agredint-lo, aquí és que encara no han entès que tothom encara té un lloc i la nostra posició seria, mireu, totes les persones poden ser més hàbils o menys hàbils, però nosaltres hem de cuidar-nos. Què podem fer per cuidar-nos a tothom? A tothom. Com ens podem comprometre? I jo no dic que sigueu amics. Dic que no agredim. Dic que no agredim, eh? És ben diferent. Llavors, quan la classe entén que agredir no és adequat, i que poden fer públic que aquest compromís, llavors sí que entra la persona víctima i d'alguna forma si la primera part hem arribat a aquest acord, suggerim la persona agressora afirma el compromís o les persones agressores de que s'han acabat les agressions i que ho lamenten, ho senten. Vale. Anem fins aquí, eh? A veure, torno al xat, La persona que pregunta i l'agressor no se ben bé que s'està... els còmplices parlen amb l'agressor al davant? No. El primer pas del mètode PICAS és entrevista individual. Una persona a una. ¿Vale? Per tant, no es parla mai davant de ningú. Sempre és individual. Perfecte. Una persona diu que el més habitual és que els nens s'ho neguin o busquin excuses per haver-ho fet. Per això és tan important cenyir-se al guió. El guió diu: què saps de les dificultats i agressions que viu fulanito? Això és el que diu. No tu, sinó fulanito. Jo crec que cenyir-se al guió de dir què li passa amb ell, què li ha passat. Que li he pagat, però és que prou. No vull saber les raons. Vull que li passa amb ell. No estic parlant del que et passa a tu. Si vols, en un altre moment parlarem del que et passa a tu. Si us fixeu, abans he suggerit que valia la pena fer una entrevista amb les persones agressores preguntant què pateixes, com estàs, com et sents, d'acord? També això també serveix per establir un vincle emocional. Però és a dir, no ens importa les excuses. El que volem és que saps del que li passa. I no ens importa les excuses. La pregunta és quines coses concretes pots fer tu. Això és el que ens interessa. Perquè no es produeixi cap agressió. I, per suposat, si tens qualsevol problema, sempre pots venir aquí. Anem a... Continuo el xat, eh? Sí. Les entrevistes individuals també fan a l'agressió... Sí, es fa a tothom. Tota la classe va passant per l'entrevista individual, Natàlia. Tothom. Perfecte. La persona diu que se li fa difícil imaginar la situació de parlar amb el grup classe sense la víctima i que tothom reconegui els abusos si segueixen o no davant de l'agressor o no davant de l'agressor. Sí. Jo crec que aquí la primera part és que quan no està la víctima nosaltres ens hem d'assegurar que quan vingui li podrem assegurar que les agressions s'han tancat. Per tant, és una estona en la que nosaltres preguntem a la classe si fulanito ve. Li podem assegurar que això s'ha acabat?
Si la resposta és que sí, pot incorporar-se. Vale? És aquesta la idea. És assegurar-nos de que quan entri l'agressor i abordem el tema, serà possible. Què podem fer quan desapareixen coses, estuts, llibres, bolígrafs, llibretes, agenda reiteradament? Pues, jo crec que aquí és parlar del tema dels secrets. Si recordeu, n'hi havia un vídeo que deia aquest sobre els secrets. Recordar una vegada allò, fer aflorar aquest tema, és a dir, que surti, que ens expliquin, perquè això ho sap algú segur, qui és que està fent desapareixent coses, estuts, i ja tindríem l'agressor, i per tant ja podríem fer les accions amb l'agressor, que és el que et passa, que et succeeix, aïllament, bam, tot, pa, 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 tot el que ens sembli adequat, i abordar-ho. I quan hi ha més d'una víctima, doncs exactament igual. Aquí diu, i quan hi ha més d'una víctima, a vegades costa que tothom parli perquè tenen por de l'agressor, si és veritat, eh? Sí. I aquí jo crec que a vegades en alguns grups val la pena de fer canals de comunicació que siguin anònims, perquè la informació l'has de tenir tu, sobretot a secundària. La persona diu, i apareixen en alguna motxilla. Home, doncs, que apareguin en alguna motxilla no és 100% segur que la persona a la qual li pertany la motxilla ho hagi agafat. I, per tant, jo em reitero en la necessitat de que qui sàpiga parli. I jo reitero que en una classe la gent sap coses. Per tant, trencar la idea del xivato és fonamental, eh? Però també reitero una altra cosa que em sembla important, eh? Moltes vegades els mestres són los magos sin magia. És a dir, hem de resoldre coses tan complexes o que no tenen una solució fàcil. A vegades, vosaltres heu vist que hi ha cursos que els costa molt, jo què sé, la capacitat de la comprensió lectora, i altres els costa molt, jo què sé, una altra cosa. Això no ens trenca la nostra pau interior, eh? Simplement nosaltres diem, aquest grup necessita tal cosa. I nosaltres ens hi aboquem en aquest tema, en aquest grup. No ens sentim culpables. I ho dic perquè hi haurà coses que resoldrem i coses que no, eh? I jo crec que això ho hem d'admetre. Una persona diu que hi ha agressors amb una mirada que acolloneixen les persones del grup, això és cert. Per tant, la part anònima pot ser interessant. Una persona diu que ho va fer anònima a 6è i van sortir un munt de coses que no m'esperava. Jo vaig descobrir, quan em vaig començar a interessar per aquesta història de l'assetjament, va ser per un atzar, perquè amb un tercer de primària, del qual jo era un dels profes que passaven per allà, d'educació física en concret i d'educació especial, pues, va sortir un cas d'assetjament. I els nens explicaven que això passava des de P5 i tothom ho sabia. I vam descobrir un munt de coses que no ens esperàvem, eh? Però, bueno, millor saber-ho 4 anys després, eh? Durillo, pel nen. Amb una escola d'innovació xula, pija, fantàstica, d'una línia, que havíem escrit llibres. Bueno, o sigui que santa paciència hem de tenir nosaltres, eh? Molt bé. I en accions per tothom, em permetreu, he posat aquí un asterisc perquè hi ha una cosa que jo faré a la... Hi ha una cosa que faré amb el dossier de demà, i és posar-vos uns textos que són aquests. No en feu cap cas, eh? Però una de les meves hipòtesis és que les persones no sabem relacionar-nos ni amb nosaltres ni amb els altres. Per això, a la classe de l'última setmana, si no m'equivoco, vaig explicar una forma de gestionar els nostres pensaments per fer-nos amics de nosaltres mateixos. Vale? Vaig parlar de 4 passos per fer-nos amics de nosaltres mateixos. Perquè nosaltres, ni tan sols les persones adultes, moltes vegades tenim eines suficients per tenir relacions que valguin la pena. I a vegades ens culpem, a vegades ens agredim, a vegades ens maltractem.
També hem rebut això moltes vegades per part de la família, per part de l'entorn. També és això el que expliquen les pel·lícules i molts contes i molts mites. I, per tant, hem normalitzat la violència a la nostra vida. Per això he començat aquesta classe parlant de que la nostra societat ha mitificat la violència com una eina de solució de les dificultats. Llavors, el que us proposaré serà el que jo els dic, les 5 eines de relació excel·lent. No us feu cap il·lusió, eh? És una caca com una casa, però bastant útil. Hi ha 5 textos molt curtets, són com 5 idees per cada dia de la setmana. La idea de dilluns, la idea de dimarts, la idea de dimecres, la idea de dijous i la idea de divendres. I es tracta simplement que, si avui és dilluns, ens en recordarem de que no penso culpar ningú, no penso culpar-me a mi tampoc, no penso criticar ningú, no penso criticar-me a mi tampoc. I quan m'equivoqui m'alegraré molt, perquè quan m'equivoqui voldrà dir que he gastat un error. I quan hagi gastat tots els errors, ja ho faré perfecte. Així que quina sort que ja n'he gastat un. I aquesta és la idea de dilluns. Hi ha un text pels dimarts que és que seré molt tendre quan em tracti a mi i quan tracti als altres. Perquè jo sóc una persona valuosa, perquè l'altre és una persona valuosa i no sóc ningú per maltractar-me, per jutjar-me. I aquesta és l'idea del dimarts. La idea del dimecres, un text petitet, res, no us feu il·lusions, 3 línies, que diu, quan les coses em costin molt, me n'adonaré que tinc una oportunitat d'aprendre una cosa que si la supero em farà avançar moltíssim. Així que davant de qualsevol dificultat em preguntaré què puc aprendre, què puc aprendre, què puc aprendre. Els dijous em centraré en el que sí puc fer en lloc de queixar-me del que no puc fer. Els divendres em centraré en cuidar-me i em recordaré que hi ha secrets que són bons i secrets que són dolents i que trencar els secrets que són dolents és una forma de cuidar-me a mi i als altres. Durant una temporada llarga, tots els dilluns jo recordaria la idea dels dilluns. Tots els dimarts recordaria la idea dels dimarts. Tots els dimecres recordaria la idea dels dimecres. El mateix faria els dijous i els divendres. Perquè no és veritat que perquè ho hagis fet un dia ho hagis integrat. En canvi, si al llarg de tot un curs o tot un trimestre, com a mínim, tots els dilluns centres la teva idea i no criticar-te i saber que quan t'equivoques has gastat un error i que com que els errors són finits t'estàs aproximant a l'èxit, doncs jo crec que pot ser al final ho integrem. I per tant jo us proposo 5 eines de relació excel·lent, però no en feu cap cas, si vosaltres les adapteu, ho dic perquè siguin 5 idees força que us assemblin que si les treballes les 5 estàs abordant la violència. A mi no m'agrada tant parlar d'abordar la violència com d'abordar el bon tracte. Perquè si jo aconsegueixo que tothom es tracti bé, he foragitat la violència. La violència desapareix quan ens tractem bé. Per tant, les eines de relació excel·lent tenen com a conseqüència que nosaltres ens tractem bé. Una persona recomana una lectura per aprofundir, Invisible, d'una persona que es diu Eloy Moreno. I demà, si me'n recordo, posaré en el dossier alguns llibres que valen la pena per aprofundir. ¿Vale? Sí, perquè tinc una bibliografia recollida. Sí, ja està. Sí que la posaré. Ara queden 10 minuts. Amb aquests 10 minuts, avui m'agradaria molt, i una persona recomana molt el de Invisible de Eloy Romero. Amb aquests 10 minuts, avui farem una cosa que no hem fet mai perquè a mi... perquè vaig molt a saco i llavors prefereixo anar...